No ho creu. Sí, ara vi. No passa res. Ah, correm, collons. Comencem a passar. Sí, sí, ves. Connecteu les mànegues. Va, ràpid. Ràpid, de pressa. De dins. Ràpid. Ells no m'acansem ja més. Va, espavila. Sí, sí. Gireu, qui ets tu, nen, cap dins. Tregui les caixes i els bidons. Vostè, va, agafi això. Ràpid, vingui a mi. Va. Ràpid, ràpid.